fonamentalment de tipus social. És un moviment que cohesiona tot el nostre territori i dona, crec que la principal oportunitat de participació social que hi ha en les localitats arreu de tot el territori. S'està pagant ara el programa d'escoles de música corresponent al 2011. Quedava pagar el del 2012 i tots els altres programes que la Conselleria de Governació té en les societats musicals. L'impagament de la Conselleria haguera suposat el tancament del 40% de les escoles de música. Només volem que el conseller Castellano complisca el seu compromís, perquè en el mes de febrer de 2012 va haver una retallada del programa d'escoles de música de quasi 1 milió d'euros, que ell va dir que això se compensaria, ho ha dit en premsa, ho ha dit en les Corts Valencianes, ho va dir en la pròpia Assemblea Extraordinària de la Federació, que faria una modificació pressupostària per a compensar aquesta retallada del mes de febrer de 2012. Estem a l'espera, això encara no s'ha produït. Denunciem fonamentalment perquè Cultura Arts trenca un consens polític que va lograr en el seu temps, en l'any 1998, l'aprovació unànime, per unanimitat dels grups parlamentaris, de la Llei Valenciana de la Música. Allò que en el seu moment va constituir una decisió política d'unanimitat i de recolzament al nostre món, que es va dotar del marc jurídic més important que hem tingut i de l'instrument d'execució de la política cultural en matèria de música més important que hem tingut, que va estar l'Institut Valencià de la Música, doncs això ara se trenca de forma unilateral. Pensem que sense previsió, en falta d'estudi, i es deroga el capítol primer de la Llei Valenciana de la Música, con el que es deixa la Llei Valenciana de la Música sense el principal executor de la mateixa, és condemnar la mort.